Administració de tractament antibiòtic domiciliari endovenós. Retirar el fàrmac de la nevera 30 minuts abans de la seva administració. Realitzar el rentat de mans previ a l'administració del fàrmac. Insistir bé en la zona interdigital, zona palmar i el dors de la mà. Retirar la llargadera de l'interior de l'embenat. A continuació, agafem la tovalloleta desinfectant i la passem per tota la vàlvula que quedi ben desinfectada. Retirar el tap vermell de la xeringa que conté el sèrum. A continuació, introduir tot el contingut de la xeringa a través de la vàlvula. Retirar el tap transparent de l'equip de goteig i connectar l'equip a la vàlvula. Per iniciar el goteig, pujar la roda del regulador. Observar com s'inicia el gota a gota. S'aconsella regular a una gota per segon. Quan el fàrmac hagi finalitzat, observarà la bossa buida. Tancarem el regulador del flux baixant la rodeta. Finalment, desconnectar l'equip de goteig de la vàlvula. Introduir el contingut de la xeringa amb sèrum al finalitzar el tractament. Per últim, cobrir amb gases la vàlvula i guardar l'embenat fins la propera administració.